L'altre punt d'atenció aquest matí ha estat l'estació de Sants, que ha centralitzat el caos per una nova avaria a la xarxa ferroviària a conseqüència de les obres de l'AVE. Just quan Foment s'està plantejant si suspèn o no el funcionament d'alguna línia fins que s'acabin les obres, avui una nova incidència a l'Hospitalet ha tallat la circulació ferroviària des de Sants cap al sud. Ara ho veurem de seguida fins a... Bé, sembla que no és possible veure des de l'Hospitalet fins a l'estació de Gavà, fet pel qual s'ha hagut de donar, com dèiem, servei alternatiu amb autobús des de Sants fins a l'estació de Gavà. També aquesta avaria ha provocat la interrupció del trànsit dels ferrocarrils de la Generalitat. La situació ha estat molt tensa i confusa durant tot el matí a l'estació de Sants. Ahir hi ha hagut durant tot el matí Cori Calero. Cori, quina és la situació ara per ara? Doncs el que passa és que, a més d'aquests talls que tu comentaves, la informació que arriba és molt poca, no només als usuaris, sinó també als propis periodistes. El que s'informa des d'Adif i des de Renfe, la versió oficial, és que hi ha hagut una incidència, que hi ha hagut un petit moviment de terres en un dels murs laterals d'un túnel a l'estació del Gornal, a l'Hospitalet, i que això ha provocat aquest caos circulatori. S'ha de tenir en compte que aquí al Gornal, a l'Hospitalet, hi conflueixen no només la línia de ferrocarrils de la Generalitat, que també s'ha vist afectada, sinó també això, Rodalies, Renfe, i a més, l'AVE amb aquestes obres que s'estan fent. Fins al lloc dels fets s'hi ha desplaçat el conseller Joaquim Nadal. Nosaltres estàvem aquest matí amb ell a la Fira de Montjuïc a Barcelona. Ell estava veient una fira de taxis i només ha sapigut aquesta notícia de que havia passat això, ha corregut fins al lloc dels fets, però no ha estat gaire benvingut perquè fins i tot ha rebut escridassades de viatgers i de veïns. Ara no podem saber l'abast i la durada d'aquesta interrupció, però aquesta tarda, que tindrem més detalls i que podrem prendre una decisió més clara, donarem a conèixer quina solució tècnica té aquest desplaçament d'aquest mur i quant temps caldrà per reparar aquesta situació i tornar a la normalitat de la circulació dels trens. Davant de l'estació de Sants, nosaltres estem davant de l'estació de Sants i aquí durant tot el matí la veritat és que s'ha viscut molta tensió entre els passatgers, ja que venien aquí, tenien els trens que volien agafar de les línies C2 i C10 i no les podien agafar. La informació que els donaven era molt poca, només els deien que sortissin de l'estació, que no podien agafar el tren i que aquí hi hauria uns autobusos llançadera. Però s'han trobat, nosaltres hem arribat prop de les 12 del migdia, que hi havia molts pocs autobusos llançadera. Hem vist una cua d'uns 300-500 metres que arribava fins als cines Balanyà, que hi ha aquí al cantó de l'estació de Sants, i la gent esperant a poder agafar un d'aquests autobusos per anar als seus destins. Però també s'hi trobaven que no hi havia els autobusos necessaris. Per exemple, ens hem trobat una senyora que ens explicava que ha estat 1 hora i mitja per poder agafar l'autobús, era de les primeres de la cua, i quan ha agafat aquest autobús s'ha trobat que aquest autobús no la portava fins a ella volia perquè només hi anava fins a Gavà, o sigui que no cobria tota la línia. Unes hores després els autobusos s'han incrementat. Ara, per exemple, estem en una de les cues de la gent que està esperant aquest autobús i no hi ha ningú, ja que acaba de sortir un autobús llançadera i se'ls han dut. Però hi ha hagut 2 hores, en concret des de les 10 i mitja, quan ha passat tot això, fins les 12, 12 i mitja, 1, que hi ha hagut molta tensió. La gent estava molt emprenyada, no només fora de l'estació, sinó també a dins, ja que a dins la gent es trobava que no li donaven la informació que necessitava. Molts dels viatgers també que no utilitzaven les línies C2 i C10 s'han trobat amb problemes. Per exemple, altres línies afectades, doncs la línia que va fins a València, l'Euromed, o fins i tot trens com l'Estrella Galícia. Hem parlat amb un senyor de 89 anys que ens explicava que amb aquesta edat que tenia ell estava molt esgotat perquè l'havien tingut 2 hores canviant d'un autobús a un altre perquè quan han arribat a Gavà el tren simplement s'ha aturat i ell no sabia què fer, els han portat a tots en un autobús i s'ha vist una successió de marejos durant tot aquest matí fins que ha pogut arribar a Barcelona-Sants. Continuarem pendents del que passi amb aquestes incidències en el trànsit ferroviari.